El Qualia. Vale, no sé, me ha llegado un Ahora, mensaje. sí. Perfecto. Bien, bien, vale, me habéis visto. En primer lugar, agradecer a Cámara de Comercio que ya vamos colaborando ya hace unos cuantos años y realmente es un acuerdo que nos sentimos muy cómodos y muy bien acompasados y acompañados. En primer lugar, agradecer esta oportunidad. Por otro lado, como he dicho antes, mi nombre es Nino Manuel, formo parte del Departamento Comercial de Group Qualia. Y antes de pasar propiamente a lo que es la presentación de hoy del Plan de Igualdad, Problemas y Soluciones, comentar rápidamente qué es Group Qualia, ¿no? Group Qualia es una empresa que ya lleva 14 años en el sector. Nuestra filosofía es velar para que las empresas cumplan normativa de una manera sencilla y económica, ¿vale? Por un lado, somos una empresa que es una consultoría en protección de datos, legalización de páginas web, registro tributario, control horario, seguridad alimentaria, planes de igualdad. Creo que no sé si me dejo alguna. Por otro lado, somos una empresa de prevención, servicio de prevención ajeno, homologado en las cuatro modalidades. Y por otro lado, somos una empresa de formación, que puede ser también formación bonificada, ¿vale? En el sentido este que nos ocupa hoy, en los problemas del tema del plan de igualdad, nos hemos encontrado que, a diferencia de otros servicios que nosotros hemos gestionado a más de 18.000 empresas ya en el ámbito nacional, si bien es verdad que nuestra fuerza está en Cataluña, a contrario de otros servicios, como puede ser la protección de datos o prevención de riesgos, no dependemos de nosotros mismos, ¿vale? Hay otras partes que ahora lo explicará mucho mejor Berta que yo, que tenemos que tener en cuenta a nivel de sindicatos o a nivel de una serie de cosas, ¿sí? Por lo tanto, muchísimas gracias, repito, por la asistencia de las empresas aquí presentes y a Cámara de Comercio de nuevo por darnos esta oportunidad. Y creo que he sido corto y breve, que era mi intención. Y os dejo con Berta Porter, que es la abogada especialista en temas de igualdad de Grupo Alia. Muchísimas gracias por vuestra atención. Un saludo. Berta, cuando consideres. Bon dia a tots, moltes gràcies per haver-nos deixat participar, donar les gràcies sobretot a Cambra de Comerç per aquesta oportunitat. I, si us sembla, comencem la presentació per intentar veure quins problemes i solucions es donen en aquest pla d'igualtat. Sobretot, abans d'entrar en l'assumpte, considero primordial remarcar que aquests plans d'igualtat venen sobretot regulats a la Llei 3/2007 de 22 de març de la igualtat efectiva d'homes i dones. I també venen regulats sobretot al Real Decret 901/2020 del 13 d'octubre, que regula els plans d'igualtat i el seu registre. Una de les principals novetats que va portar en el seu moment és que va implicar que aquests plans d'igualtat fossin obligatoris a totes les empreses que tinguessin més de 50 treballadors en plantilla. I a la vegada va crear que a dia d'avui sigui una eina viva, és a dir, mai està parada. És a dir, el que s'intenta és vetllar i garantir aquesta igualtat d'oportunitats de manera real. Si us sembla, començarem per unes breus explicacions de les regulacions bàsiques. Bàsicament, estructurarem la matèria a partir de problemes i solucions en l'àmbit de la regulació, qui pot negociar el pla d'igualtat, tractarem sobretot, i una de les sentències del Tribunal Suprem i Tribunal Superior de Justícia. Entre elles, de les més importants, veureu que hi ha la d'Andalusia i la de Madrid. En quant a problemes en l'àmbit d'igualtat, trobem la Llei 3/2007, que l'hem estat tractant abans. Bàsicament, és una llei que el que busca, sobretot, és erradicar les conductes discriminatòries per tal de fer efectiu aquest principi d'igualtat. A la vegada, aquesta llei el que va crear és, bàsicament, que es busqui aquesta igualtat real i efectiva de la societat, ja sigui a partir de subjectes públics o a partir de les relacions particulars. A més, s'ha de dir que el que intenta és corregir aquesta desigualtat en l'àmbit específic de les relacions laborals, aportant un reconeixement al dret de la conciliació de la vida familiar i laboral i fomentant la corresponsabilitat. Per tant, el que permet és promoure l'adopció de mesures concretes en la igualtat a l'empresa. També va provocar un gran canvi en quant a la propi estatut dels treballadors, és a dir, va provocar que s'haguessin de realitzar modificacions l'any 2015, com per exemple que els treballadors i les treballadores tenen dret a no ser discriminats directe o indirectament per raons de sexe, també en quant a les mesures d'acció positiva que es poden establir a partir de l'empresa.
I finalment, el Real Decret 6 2019, el més important o el que s'hauria de recordar és bàsicament que són el que ha obligat a totes les empreses que comptin amb 50 o més treballadors obligatori i a la vegada ha creat que tinguem que registrar aquest pla d'igualtat. També trobem el Real Decret 901-2020 de 13 d'octubre i el registre i el depòsit. Aquí hem d'entendre que bàsicament el que fa és que tingui un caràcter negocial, és a dir, totes les parts d'igualtat han de tenir aquest caràcter negocial a partir d'un diagnòstic. Inclou també l'obligació del registre, el depòsit i l'accés. A part d'això, també trobem el Real Decret 902-2020 de l'igualtat retributiva de dones i homes i que és que tots tinguin la mateixa igualtat en condicions salarials. A partir d'aquí també tenim el Real Decret 713-2010, que és bàsicament que els plans d'igualtat s'han d'inscriure de forma obligatòria en el RECON. És a dir, és independent que el pla d'igualtat sigui voluntari o obligatori per l'empresa, ja que la llei ens obliga que s'ha de registrar. A part d'això, ja entrant una mica més en el fons de l'assumpte, és qui pot negociar el pla d'igualtat. Està tot regulat a l'article 5 del Real Decret 901-2020. Bàsicament, la comissió del pla d'igualtat ha d'estar formada de forma paritària i igualitària entre les parts. És a dir, ha d'estar formada tant per la representació de l'empresa com per la representació dels treballadors. Els problemes sorgeixen sobretot en quant a la representació dels treballadors que veurem posteriorment. És a dir, dita comissió tindrà que promoure aquesta composició equilibrada tant d'homes com de dones i assegurar que comptin amb una formació o amb una experiència en l'àmbit laboral i de l'igualtat. En quant al Real Decret 5.2, hem de tindre en compte que la regla general és que sigui, bàsicament, la representació dels treballadors estigui formada per una comissió negociadora que està formada per delegats, delegats de personal, comitè d'empresa i seccions sindicals en els casos que sumin la majoria dels membres. Aquí, bàsicament, el que veiem és el 5.3 del Real Decret, que és i què fem quan no tenen representació dintre de l'empresa, és a dir, no tenim cap representació dels treballadors, ja siguin uns delegats, ja sigui un comitè d'empresa. Què realitzem en aquest cas? En aquest cas s'ha de tenir en compte que s'ha de realitzar, ha de ser integrat per aquests sindicats majoritats representatius del sector en què pertanyin, és a dir, o per conveni col·lectiu. La representació aquesta sindical és una forma en proporció de representatius activitat del sindicat, legitimat per sector i garantint la participació d'aquests sindicats. El que s'ha de tenir en compte és que aquests sindicats, quan nosaltres convoquem a la convocatòria, com conforme s'inicia el pla d'igualtat en qualsevol empresa, disposen de 10 dies per contestar. El problema ens deriva és, i si no contesten durant aquests dies? Tota aquesta situació ha creat una gran controvèrsia amb qui ha de negociar el pla d'igualtat. És a dir, un dels aspectes més controvertits d'aquesta norma ha sigut que en els últims temps la tramitació de la pròpia negociació dels plans d'igualtat en concret trobem aquesta sentència del Tribunal Suprem de la Sala Social, secció de 5 d'abril, que ens diu bàsicament que estableix que és obligatori negociar aquest pla d'igualtat de conformitat amb les normes de l'Estatut dels Treballadors. A la vegada, les empreses que facin aquest pla d'igualtat no estan eximides de negociar ni arribar a cap acord d'arribar a un acord amb els representants dels treballadors que conformen aquestes exigències legals. Aquesta situació real és que, de forma habitual, la majoria d'empreses no disposen d'aquesta representació legal, el que ha creat que la majoria tingui que acudir a negociar amb sindicats majoritaris, creant a dia d'avui un embut a causa que ens estem trobant que hi ha un col·lapse de sol·licituds d'empreses que no puguin atendre aquestes contestacions de requeriments, que no contestin o bé vària en alguns casos en concret que ens diguin que han d'esperar diversos mesos. Per tant, en la pròpia legislació no s'ha establert sobre qui pot negociar per la part empresarial, però sí que recomanem que les persones que coneixen bé l'organització i tinguin coneixement sobre la matèria d'igualtat intentin integrar aquesta perspectiva de gènere i a la vegada s'intenti solucionar aquest problema jurisprudencial, ja que la llei d'igualtat no ho preveu. Aquí trobem bàsicament una de les sentències, la sentència del Tribunal Suprem de 26 de gener del 2021. Com ens podem fixar, en el 2021 els plans d'igualtat sempre ens obligaven a que siguin negociats per subjectes legitimats, tal com estableix l'article 87 de l'Estatut del Treballador. Quan no hi ha aquesta representació dels treballadors, l'empresa no pot crear cap comissió ad hoc. I la creació d'aquesta comissió ad hoc el que comporta directament és que aquest pla sigui nul. És a dir, no es pot atribuir la negociació a aquesta comissió ad hoc, ja que deixa clar que la negociació dels plans d'igualtat no pot encomanar-se a una comissió ad hoc. La llei estableix que ha de ser
amb un acord entre l'empresa i la representació legal dels treballadors, fet que implica que en cas que es pugui substituir el mateix per un acord d'empresa i una comissió dels treballadors per la seva negociació. És a dir, sempre ha d'estar negociat entre les parts. En la concreta circumstància del cas que no disposin d'aquesta representació legal dels treballadors, no es pot crear una comissió de treballadors nombrats per la pròpia empresa, ja que s'ha de tenir en compte la llei, que bàsicament diu que s'ha de negociar entre les parts. En cas de realitzar-ho, seria nul. També ens trobem, i si no contesten durant aquests dies, com deia anteriorment, seria possible acudir a una negociació d'aquesta comissió? Això, com ho solucionem, aquest problema? La meva opinió és bàsicament que segons la jurisprudència que s'està donant últimament, trobem la sentència del Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia, de la Sala Social, del gener del 2023, que estableix bàsicament que els sindicats no poden bloquejar de forma indefinida l'aprovació d'un pla d'igualtat quan l'empresa ha notificat els sindicats d'acord amb l'article 5 del Real Decret 901/2020. És a dir, sempre i quan l'empresa compleixi amb la normativa, no poden bloquejar i dir que s'ha creat de forma xoc, ja que han notificat correctament. El motiu pel qual es va acceptar en aquest concret cas l'inscripció del pla d'igualtat és perquè no es considera que estigui fet per xoc, sinó que solament és perquè té una obligació a l'empresa. L'empresa no pot tenir aquesta obligació per si mateixa, sinó que s'ha d'intentar suplir aquesta obligacionalitat i, per tant, l'han de complir aquest pla d'igualtat sense tenir en compte en aquest moment el sindicat, ja que era la persona que bloquejava el no contestar. És a dir, aquesta sentència és pionera, ja que permet l'inscripció del pla d'igualtat tot i no haver contestat els requeriments. És a dir, aquí bàsicament el que cal remarcar és que aquesta sentència revoca la denegació de qualsevol inscripció d'un pla d'igualtat que s'hagi notificat correctament. És a dir, sempre i quan s'hagi notificat a tots els sindicats, no hagin contestat, ja que bàsicament analitza que no està previst legalment ni reglamentàriament que l'empresa tingui que enviar successius requeriments. És a dir, el fet d'enviar successius requeriments als sindicats, solament l'exigible legalment és que la part empresarial atorgui l'oportunitat als sindicats de formar part. I en cas de no disposar de representació unitària sindical, que permeti participar. Sempre i quan s'hagi permès participar en el propi sindicat, significa que s'ha fet correctament i, per tant, el pla d'igualtat no ha de ser considerat nul. Llavors, trobem una última sentència, que és la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Madrid, que és de febrer de 2023, que diu que la inexistència de la comissió negociadora per causa aliena a la voluntat de l'empresa i no computable la mateixa fa que el pla d'igualtat de l'empresa s'hagi de registrar en ser conforme a dret. De forma definitiva, en no haver-hi al Real Decret cap previsió relativa a la provisionalitat en els plans d'igualtat ni que s'estableixi les classes d'inscripció establint l'obligatorietat, fins i tot per als adoptats sense acord entre les parts. És a dir, va en la mateixa referència que l'anterior, que no pot recaure tota l'obligacionalitat de tenir un pla d'igualtat i no poder-ho realitzar perquè el sindicat bloqueja de forma indefinida, s'ha de considerar que és totalment vàlid aquest pla d'igualtat i, per tant, s'ha de mirar jurisprudencialment cas per cas si s'han realitzat a partir de tota la llei. Espero haver sigut breva. Si us sembla, en quant a preguntes que tingueu, ja que veritablement considero que és un tema d'actualitat i que normalment ens estan sorgint bastants problemes, i dono la paraula a la Cambra de Comerç, si vol donar el pas. Gràcies, Berta. Sí, jo només hem rebut un... Amb el correu d'aquí de la Cambra tenim alguna pregunta, i està molt focalitzada en el què passa quan és l'administració la que triga en respondre a el que és el registre del pla d'igualtat. Quan hi ha uns terminis per registrar aquest pla d'igualtat, clar, què passa, en quina situació es troba l'empresa quan l'administració no ha respost? Veritablement, el problema que ens trobem en aquests casos és que el fet que l'administració no respon de forma es podria entendre com un silenci positiu administrativament, però hem d'entendre que el tema que no estigui registrat hem d'esperar la resposta. En el cas que arribés una inspecció de treball, sempre recomanem que s'aporti, perquè quan es registren el RECON va amb un número concret, que s'aporti directament a la inspecció de treball si fos el cas. Vale.
I en el cas anterior que has plantejat de que la resposta que no arriba és la dels sindicats. Clar, aquí hi ha hagut una sentència, o sigui, això implica que l'empresa al final ha d'iniciar un procediment judicial per solucionar aquest problema. I clar, no totes les empreses estan disposades a donar aquest pas. Veritablement ens trobem amb un problema bastant greu en el qual, des de la nostra perspectiva, és primer que l'empresari valori totes les circumstàncies. En segon lloc, que sempre que s'enviï el comunicat d'inici del Pla d'Igualtat es tingui còpia del mateix, és a dir, que es tingui còpia d'haver-lo enviat, perquè ens estem trobant molta empresa que veritablement no vol acabar a tribunals. Per què? Perquè ens trobem amb una llei buida de contingut. Solament, com hem pogut veure, hi ha solament dues sentències que ens diuen que la comissió ad hoc de l'empresari o l'obligacionalitat va per davant a que els sindicats ens contestin o no ens contestin, com s'ha vist la de Madrid i la d'Andalusia. Però, per exemple, aquí a Catalunya no ens estem trobant cap sentència recent que ens pugui aportar un aclariment o una solució a aquest gran problema que ens estem trobant del sindicat que no ens contesti, perquè, clar, si el sindicat no ens contesta, ens trobem en la situació desemparada de l'hem de realitzar de forma ad hoc, la llei ens diu que l'hem de negociar, perquè anteriorment ens recordem que el 2021 en teníem aquesta obligació, per tant, hem d'intentar solucionar sempre i quan, si no es vol acabar a tribunals, doncs, tenim tota la documentació per si ens vingués una inspecció de treball, que poguéssim acreditar arbitrarament que la culpa no és de l'empresari, que no és que no haguem volgut tenir el pla d'igualtat o no haguem volgut complir amb aquesta normativa, sinó que veritablement tinguem un justificant al respecte. En el cas, també a vegades recomanem que si l'empresari no vol tirar endavant, pots fer múltiples reiteraments als sindicats. Tot i així, hem de tindre en compte que la sentència d'Andalusia ens deia que com que no està previst legalment ni reglamentàriament que l'empresa tingui successius requeriments o tingui que realitzar, perquè la llei diu solament un requeriment i que tenen 10 dies, no ens diu res més. Això s'ha de tenir en compte que, tot i no tenir l'obligació, a vegades és recomanable realitzar-ne diversos. Vale, mira, tenim aquí ara alguna pregunta més. Que hi ha una persona que ens diu: jo estic en aquesta situació, vaig intentar registrar el pla d'igualtat, me'l van denegar, vaig tenir inspecció, els hi vam exposar la situació i tampoc han respost amb aquesta. Això ja és... O sigui, aquí és com ningú t'escolta. Ens ha passat, veritablement ens ha passat bastant semblant la situació, és a dir, ens hem trobat en la situació que Inspecció de Treball els ha demanat a partir d'un requeriment. Sí que és veritat que en el cas que ens vam trobar ens van donar 10 dies per solucionar el defecte que ens deien que teníem perquè no teníem representació dels treballadors, és a dir, s'ha de tindre molt clar que Inspecció comprova si la representació dels treballadors és correcta o si s'ha format de forma xoc, et dona 10 dies per solucionar. És el cas que ens vam trobar nosaltres. A partir d'aquests 10 dies vam tindre de portar tots els mails conforme havíem enviat al sindicat corresponent i a veure si responien al respecte. I encara estem en procés. Clar, diu, aquí ella insisteix, diu que fa 2 anys, diu, des de fa 2 anys que tampoc, diu, que tampoc he tornat a sol·licitar als sindicats. Clar, suposo que ha desistit el fet de que, clar, ningú li contesta, doncs, clar, no pot estar constantment reiniciant el procés, no? M'imagino. Exacte, és a dir, nosaltres també vam realitzar, és a dir, nosaltres vam enviar tant per burofax, per exemple, que sempre recomano que és l'última forma que tenim, és a dir, veritablement per comunicar-nos amb el sindicat, ho vam realitzar per burofax, ho vam realitzar per mail, però veritablement aquest problema s'hauria d'intentar solucionar. Sempre i quan s'hagi enviat, jo considero que l'empresari en aquell moment ha de decidir si veritablement vol que un jutjat contenciós administratiu acabi de resoldre aquesta funció, com ha passat a Andalusia, perquè a partir que tinguem jurisprudència a Catalunya, veritablement farà molta més força i veritablement no passarà aquest buit perquè es complementarà jurisprudencialment. Ah, tenim una altra persona que ens diu, va en la mateixa línia, al final, diu: mi empresa ha tratado de registrar el plan en 3 ocasiones, alegando que los sindicatos no han respondido a nuestra solicitud por más de 4 veces. Les hemos solicitado su participación por burofax, email y no hemos obtenido respuesta. La administración nos dice que debemos seguir insistiendo y no nos dan solución. Clar, això és el dia de la marmota, o sigui,
Correcte, és a dir, veritablement la nostra recomanació és que veritablement veient la situació que molts empresaris procedissin ja sigui legalment o davant d'un jutjat per tal de tenir aquesta jurisprudència i poder ajudar a la majoria d'empresaris que es trobaran amb el mateix problema, perquè veritablement és una cadena. S'està realitzant una cadena i cada vegada hi ha més empreses que els hi han denegat, que els hi ha arribat la inspecció de treball, que veritablement ells ho han realitzat dintre del pla, han realitzat totes les comunicacions, tenen còpia de les comunicacions. També us haig de dir que en un cas jo em vaig trobar en concret que, per exemple, encara vam anar una mica més enllà, que va ser que en l'empresa ens va desaparèixer el sindicat a mig fer, perquè la noia que ens duia dintre de la federació va agafar la baixa. Per tant, hi ha situacions bastant escandaloses i creiem que s'ha d'acabar regularitzant, perquè per més que nosaltres iniciem, ens estem trobant situacions de ara som 3 mesos, ara espereu-vos a 6. És a dir, en un principi eren 3 mesos, llavors ens hem d'esperar 6 perquè ens puguin respondre. Són situacions bastant complicades de resoldre, si no jurisprudencialment, la veritat. Clar, aquí ens diuen, los abogados de mi empresa han iniciado trámites al respecto y finalmente la administración ha denegado todas las apelaciones. Clar, o sigui, al final no deixen més camí que iniciar una reclamació davant d'un tribunal. És que no hi ha un altre... No hi ha més camí, trobem una llei buida, veritablement, és el gran problema que ens trobem, i a partir d'aquí s'ha d'intentar lluitar davant del tribunal veritablement el que està passant i veritablement que donguin una solució. És a dir, que s'estableixi veritablement un costum, una jurisprudència, de forma uniforme, perquè a dia d'avui encara, mira, Madrid i Andalusia són comunitats que el Tribunal Superior de Justícia ja ha donat la raó en aquest aspecte. Però a Catalunya, per exemple, ens trobem que no hi ha cap jurisprudència a dia actual. Ja bé, al final, com que la responsabilitat és de l'empresa per tenir aquest plan, o sigui, el que no pot quedar tampoc és quedar-se, bueno, doncs m'espero perquè si no els problemes seran per ella, perquè vindran inspeccions, vindrà, haurà d'estar... O sigui, serà un tema de no acabar mai. Haurà d'estar justificant, haurà d'estar veritablement intentant complir amb tot el de la llei, que és l'article 5, veritablement, del Real Decret, i ha de complir de manera escrupolosament davant de la inspecció de treball. Mira, tenim una altra, que va en una altra línia, diu, si un centre de treball no té 6 persones, es poden constituir els treballadors en assemblea i poder formar part de la negociació del pla d'igualtat? Si no és així, quines alternatives hi haurien per no fer la crida als sindicats més representatius per evitar les esperes en les respostes? És a dir, en aquest cas en concret ens trobem bàsicament que, clar, no tenen 6 persones. La meva pregunta és, en aquesta mateixa persona són delegats, tenen comitè d'empresa? Què tenen exactament? Perquè el comitè d'empresa, per exemple, serien 5 persones. Ho dic bàsicament perquè jo a vegades el que hem estat realitzant en alguns plans d'igualtat és que el mateix comitè d'empresa, per no ser molta gent, perquè diu com a màxim, és a dir, no és perquè tinguem que ser sí, sinó ens diu la llei com a màxim, el que hem estat realitzant és que es designi una sola persona per la representació dels treballadors. És a dir, el mateix comitè d'empresa ens ho ha proposat. Clar, diu que... Clar, ella parla d'un centre de treball concretament. Diu que en altres centres de treball sí que tenen delegats i comitè d'empresa. O sigui, és amb un centre de treball, però jo entenc que és que això Aquí s'ha una... de fer a nivell d'empresa, no a nivell de centre de treball, no? Exacte, s'ha de fer a nivell de grup i veritablement haurà de fer la crida només per aquell centre de treball. No, la llei no preveu cap altra possibilitat, per dir-ho d'una forma, excepte que durant aquest període ella pugui realitzar una representació, bueno, que el mateix treballador mogui un comitè d'empresa dintre aquell centre concret de treball. Però hem de tindre en compte que qualsevol representació del treballador ha de complir amb l'Estatut del Treballador, és a dir, s'ha de registrar, ha de ser conforme a llei, s'han de realitzar unes eleccions directament. I encara que no arribin a 6 persones? Hauríem de conèixer amb més concreció la situació, veritablement, Sí. però... És difícil fer-ho. Aquest hauríeu d'establir quasi un diàleg més personal entre vosaltres per acabar de concretar el tema, perquè si no... Si volgués, en concret, em pot escriure tranquil·lament en el meu correu electrònic, li contestaria i li contestaria degudament fonamentat i tenint en compte les circumstàncies concretes del cas. Perfecte.
Mira, tenim una altra pregunta que diu, bueno, una pregunta, un comentari, diu, tinc un pla registrat per 4 anys, però no hem fet cap acció de millora indicada per impossibilitat. Per evitar una sanció, és millor tancar aquest pla i fer-ne un de nou amb millors objectius o esperar que finalitzi el termini malgrat no haver fet res? És complicat, és a dir, aquest veritablement de pregunta recau bastant l'empresari. Per dir-ho d'una forma, ens trobem bàsicament que, és clar, la llei ens diu el pla d'igualtat com a màxim pot durar 4 anys. Sí que és veritat que la llei ens permet anar-lo renovant, per dir-ho d'una forma, o ens permet millorar-lo. És a dir, la meva recomanació, jo crec que en aquest cas seria més millorar aquesta situació, vale? Intentant fer altres mesures, és a dir, veritablement portar un control, és a dir, almenys portar un control cada any o cada 2 anys. Clar, el que Aquest... passa, suposo que els objectius que es van marcar amb el primer estan molt per sobre del que realment podien fer i ara, clar, es troben en la impossibilitat de que, Però bueno, hem de tindre clar que veritablement un pla d'igualtat el que estem buscant és la realitat del món empresarial i veritablement es pot adaptar, per dir-ho d'una forma. La cosa és que s'hauria d'adaptar aquest pla d'igualtat dels 4 anys, intentar-lo adaptar veritablement en aquest període de temps, de dir, ens hem vist impossibilitats degut a unes conseqüències o a unes causes totalment que no es que siguin correctes, és a dir, que no siguin molt exagerades, i intentar, veritablement, mirar a partir de les gràfiques què podríem millorar més, veritablement. Perfecte. Molt bé, doncs, escolta, mira, mentre esperem si arriba alguna pregunta més, si et sembla, fem res, si us plau, aquesta enquesta, aquesta molt ràpida, que si ens la contesten, ja dic que és molt ràpida, però són 3 preguntes d'aquest tipus, o sigui que en un minut ho tenim tot resolt. I mentrestant, per si arriba alguna pregunta més. Vale? Però realment les empreses es troben en una situació complicada perquè estan obligades a fer amb la col·laboració dels sindicats i quan una de les parts no respon és complicat, eh? És complicat, frustrant, entenem la situació com a propi empresari, perquè veritablement el fet de tenir un buit legal és una responsabilitat que no li recau a ell, veritablement. Però, és Clar. clar, en aquesta situació. Molt bé, passem a la segona pregunta. I ja... Molt ràpid. Qualsevol dubte que hagi quedat pendent o qualsevol problema, em poden escriure sense problema, els hi respondré amb la major brevetat possible. Molt bé. Perfecte. I passaríem a l'última i ja ho deixem aquí. I aquí, perfecte. Sí, ara, mentre acaben de respondre, els hi recordo que ara des de cambra enviarem un correu a tots els assistents i a tots els inscrits. Facilitarem el teu correu per si algú vol plantejar-te alguna qüestió més, amb més detall. I també per si algú et vol demanar la presentació o el vídeo que et passarem l'enllaç també perquè puguis disposar d'ell. I res més, doncs, com que no ha arribat cap pregunta més, doncs ho deixaríem aquí. Agrair a tots els assistents la seva participació en aquest webinar, a tu, Berta, també, com sempre, agrair la teva ponència. I res, com t'he dit abans, és l'últim webinar que fem aquest any ja, doncs desitjar a tothom bona sortida i bona entrada d'any i ens veiem l'any que ve amb nous temes i nous webinars. Gràcies.